Hola, hola, Acció Escolta! Us volem presentar la nostra idea. El curs avança i no volem que res ens aturi. Tenim una associació que vol evolucionar. Per això volem renovar-nos i millorar amb tots i totes vosaltres. Embarquem-nos en aquest nou projecte plegats i tot anirà superbé. Que com ho farem? En 4 eixos clau, que anomenarem taules. La taula d'ideari. L'objectiu és generar un ideari. Per això cal debatre sobre els diferents trets identitaris i els valors que s'ajusten a la nostra associació. La taula de formació. L'objectiu és renovar el pla de formació. Cal debatre sobre els continguts que han de tenir els cursos que ofereix l'associació i la tipologia d'aquests. La taula de participació. L'objectiu és redefinir els espais de participació de l'entitat. Caldrà fer un anàlisi dels espais per veure si s'ajusten a les necessitats actuals de l'associació. La taula de mètode. L'objectiu és crear un marc metodològic comú per tota l'associació. Debatrem sobre com Acció Escolta entén el mètode escolta i quines línies comunes pensem necessàries per treballar-ho. És hora d'activar-nos i fer d'Acció Escolta una entitat millor i al gust de tothom. I recorda que la peça que falta ets tu.